Bona tarda, Elisenda. Bona tarda, reina, què tal? Quines prediccions astrals ens portes pels horòscops d'aquesta setmana? Doncs mira, les mateixes que les de la setmana passada, me les he copiat de la senyora de Telecinco. Sí, tinc una barra. Bé, jo ho he intentat, aquesta setmana. Vaig agafar un telescopi així com de joguina, una esquadra i un cartabó. I ara que hi ha pluges d'estels aquesta setmana, no? I vaig dir, posa't, Elisenda, fes una carta astral, però no me'n vaig sortir, Per la gent que ho vulgui fer, aconsello que ho faci de dia, sobretot. Perquè, no de nit, perquè si fas de dia, pots com la retira sucarrimada, és molt maco. Si no, mira l'orquídia cap amunt, que em va... Això és d'alegria, que dura goig de veure. Doncs si us sembla, anem per feina, parlar de coses serioses. Per tant, Albert, posa'm aquella sintonia que tenim tu i jo a mitges, que parla de coses serioses. No, aquesta me fa com por. Posa'm en una altra. Així, aquesta. Aquesta? Oh. Sí, aquesta fa més. Que sí? Per un bon inici d'un Àries, per exemple. Exacte. Doncs mira, els Àries aquesta setmana ho tindran una mica difícil, La relació amb els teus fills estarà plena de complicitat i resoldreu problemes del passat. Això vol dir que hi ha hagut problemes, que hi ha hagut mal rotllo, Elisabet. Això són traumes? I aquest horòscop és discriminatori perquè per la gent que no té fills, ara s'ha de posar a fer fills, a tenir-hi problemes i després solucionar-los. És com un rotllo tot plegat, no? Per exemple? No sé. No. Jo ara mateix no estic... Què estàs per posar-t'hi, Elisabet? No. Ara va dir felicitats, filla. Jo pensava que volies parlar d'algun personatge conegut, alguna... No. Cadascú que s'ho faci com vulgui a casa seva, Sí. Bueno, doncs això, ja sabeu que si no teniu fills, aquest horòscop us servirà pel mateix que la Belén Esteban li serveix una enciclopèdia, que vol dir de res, Jo sabia que algú, que hauria alguna mare d'aquella... que anaves per les mares. D'acord. En l'amor trobaràs la resposta que esperes de la teva parella i podràs arribar a un acord en aquell tema que us tenia separats. I és que els pèls de la dutxa, Elisabet, separen molt, Que si són teus, que si són meus, que ja els estàs recollint, jo no poso la mà allà... Que no són d'algú altre que ha vingut al pis? Tu sabràs qui poses a casa teva, Elisabet. No, home, jo hi poso aquí cullerada. Però bé, anem a Taure. Bé, doncs vinga, Taure. La lluna nova vindrà per ajudar-te, amic Taure. Harmonitzarà la teva llar i afavorirà la unió amb els teus. Serà el moment d'estrènyer els llaços familiars, però t'hauràs d'encarregar de mantenir-te en un segon pla per tal de no despertar enveges. Que traduït al català vol dir ja s'ho faran, nena. Ja s'ho faran, així, amb aquestes mans així. Això, fes així, com ho vol dir. Ja ho ves. Taure, fes el favor de sortir a conèixer algú que et doni més vida que la que tens a casa i els pols a les taranyines, que hi ha gent que porta unes taranyines. El que podria ser la coral? No, nena, no. Bessons. A viure. 2 per 1. Vinga, els bessons. L'energia de la lluna farà que tots els obstacles que no et permeten avançar desapareguin. Has vist que bé? D'aquesta manera podràs assolir els teus objectius i viuràs moments idíl·lics si saps atrapar els moments bonics que passen per la teva vida. Mira, no m'agradaria començar a tallar rotllos, però això d'aconseguir els objectius és molt perillós, perquè després què? Només et queda esperar la mort, No, clar. Hi ha molts objectius a la vida. No. Tu assoleixes un objectiu a la vida i ja dius, ara què? Ara què hem de fer? Esperar a morir-te? O provar coses noves, no? Això és veritat, però hi ha gent que no té imaginació. Dic jo, no ho sé. Sí que en tenen, sí. Mira el punt 7. El punt 7. És que sí que fa coses noves. Tirant el pa de motlla. Sí, anuncia pa. Cranc, relacions intenses encara que la traïció d'algú molt proper pot ennegrir el teu estat d'ànim. Sí. Tindràs la vida laboral molt favorable i inclús podràs rebre uns diners extras. Bé, aquesta senyora de Telecinco, la que em copia els horòscops, és d'una mala estrugança que fa molta ràbia. Què vol dir que patiràs la traïció d'algú proper? Així no es donen aquestes notícies, senyora de Telecinco. Aviam què et sembla, s'ha de dir així. Et cauran diners perquè tindràs una bona ratxa al pòquer. Diners que et vindran molt bé per a llogar els serveis d'uns senyors que van en passamuntanyes i bats de béisbol i ves que no els hagis de menester perquè algú que et traicionarà potser ha de rebre, no sé, els serveis d'aquests senyors. No em diguis que no és millor així. Sí, millor. Clar, home, és molt millor. Sí. No, algú et traicionarà. No. Fes servir els diners per... Ja m'entens el que vull dir. I els lleó? Moltes felicitats. Felicitats pels Lleó, que aquest mes d'agost ja sabeu que fan anys. La lluna nova al teu signe farà que vegis les coses molt més clares i reflexionaràs sobre nous projectes que vols emprendre. Llença't perquè la sort t'afavorirà. Lleó? Valent! També faràs anys, que això hi ha gent que ho porta molt malament i si no que li diguin a la Anita Obregón, que a mi no m'enganyen! Aquelles cames tenen més de 120 anys cadascuna! Sí, arrugades. I Verge? No, l'Obregón, ja sabem que no. I els Verges? No ho sé jo si l'Obregón. Que tu saps, Elisabet? Que te l'has ficat a casa, l'has tret els pals No, però aquell, els d'Àrex i d'Àrex... Sí, se l'han rebregat. Els passats dies, els Verge, els passats dies 2 i 3 la lluna va passar pel teu signe. Van ser uns bons dies per tenir una cita, I segur que ara mateix estàs pensant, i això no m'ho podies haver dit abans, tonta? T'ho dic com ho diu la senyora de Telecinco a mi, no? Quan em toca venir, a veure si hauré d'aparèixer per l'estudi cada cop que tinc una bomba informativa d'aquestes, no? Jo tinc la meva vida, escolta, pensa que aquest color de pell tan moreno i tan fantàstic em ve d'herència familiar, no? Jo hi passo hores a la platja, Els Verge,
però i els balances? Sort que tenim d'una balança de compensa. Doncs sí, sigues prudent, balança, i no facis confidències a cap persona que arribi de nou a la teva vida. Això és veritat, jo sóc balança i tot ho xerro. Fes cas dels que realment són els teus amics, ja que t'ajudaran a esclarir els dubtes que últimament estàs tenint. Jo sempre tinc el mateix dubte, no sé mai quan són 7 per 8 ni 8 per 9. No tinc mai ni idea. Per 8, 70... No t'arrisquis. No t'arrisquis, que encara quedaràs malament. Si els balances no saben multiplicar, els escorpí que els depara. Doncs mira, el canvi de lluna a la teva casa 10 aportarà llum a les teves tenebres. La seva poderosa energia t'empantarà cap a l'èxit, però hauràs de tenir cautela perquè algú podrà traicionar-te. Estem tallant el rotllo una altra vegada, tu, escorpí, ni cas. Sí, que et fa il·lusió això, doncs vinga, tira endavant, home. I si ve algú que vol fer la punyeta amb la mà oberta tota la cara, ja ho endavant i fa la tonteria. Home, i el Sagitari, que venen a cavall i ven al calop. Sí, mira, el Sagitari, aquests dies mostraràs una actitud molt positiva davant dels esdeveniments. Això farà que te'n surtis de tot el que et passi airosament. L'amor et té de preparar una sorpresa que et farà molta il·lusió. No hi haurà res que se't resisteixi. Si tens previst traicionar un escorpí o un cranc, alerta, que m'han dit que han fitxat uns tios amb passamuntanyes i uns bats de beisbol que et poden trencar les cames, amic. Després no em diguis que no t'he avisat. I els Capricorni, què? Doncs mira, el planeta Mar davant del teu signe tendirà a alterar-te, No només la Belén Esteban ho fan. Haurà de tenir una especial cautela amb la relació amb els altres, ja que tendiràs a veure tot negre. Seràs un mortis, vaja. A l'amor rebràs moltes sorpresetes, que pel que dedueixo seran dolentes, perquè si no, no m'ho explico. Et quedaràs més sol que la una, no passa res. Conec una colla de gent molt maca que es vesteixen amb passamuntanyes i bats de beisbol. També, que estaran encantats de tenir una ajuda extra. Sí. Els aquari, pobrets, no. Dins la peixera no es moguin, Res. Atenció amb els aquari. Les decisions que prenguis en el terreny sentimental tindran una gran repercussió. No marxis de casa deixant a la parella amb els nens, que això és lleig. Neptú va arribar al teu signe el dia 5 i això ha fet que tinguis una gran capacitat creativa. Tens la intuïció activada, com l'Spiderman tonto. A mi aquesta gent em fa una mica de por, que aquesta gent que et mira als ulls i et diu, tu no estàs bien. Que pugen per les parets, també. Sí, te passa alguna cosa. No em passa res, Ai, ara arribem al millor moment. Sí. El dels peixos. Clar, perquè ets peixos, oi? No serà per això. No, i ara... L'Anna Ayala ja ve amb els seus correus de platja o piscina. A mi no feu triar avui, Escolta'm, peixos. Peixos. Des del dia 30 que tens una salut de ferro i una vida professional envejable. Home, i tant. Només cal veure-la. Menjant gelat de formatge de cabra que ens ha portat la Mònica Roca no ha arribat, però Martí Cuní sí que ha tornat amb el Jordi Puig. Ha arribat el i un tècnic? Parell de gelats. Sí, amb gelats, això Fixa't. Doncs això, Elisabet, que si estàs pendent de rebre alguna bona notícia no cal que pateixis perquè de ben segur que serà positiva. És més, te la vaig comunicar ara mateix. Quina? Acabes de guanyar una casa, un cotxe, una volta al món, 250.000 euros, un vaixell, una vacineta... Que necessitava, gràcies. I espera, 3 abonaments pel Santiago Bernabéu. Quina il·lusió! Que et fa il·lusió? Mira, pensa que una il·lusió que em fa que siguis la mà innocent i pensa que innocent. Pensa que aquest matí has fet una trucada molt bona. Sí, moltíssim. Que demà és tan bona l'escoltarem. que la guardem per demà. Digues a qui has trucat. A la Joaquima. Joaquima i companyia i família i amics, estigueu alerta demà perquè escoltarem la gran Taura, que és la Joaquima. Sí. Però abans... Necessito un número entre l'1 i el 73. M'ha tocat a mi? Sí, t'ha tocat a tu dir-ho. Mira, ràpid. El 32. El 32 és l'Òscar Gallinat de Mollerussa, que ens deia que ell, sens dubte, prefereix la platja. La pregunta era o platja o piscina, i ell, per tant, és el guanyador d'aquest cap de setmana Vilar a Cardona. Demà a les 4, més ràdio. Gràcies. Demà a les 4...